Heus aquí que una vegada a Bohèmia, a Txecoslovàquia, vivia una vídua amb les seves dues filles. Bé, en realitat, una era filla seva de debò, i l'altra, l'Anna, era només una fillastra. Grinzel, la filla autèntica, tenia sempre la millor part de tot, i la seva mare l'afalagava i era molt manyaga amb ella, mentre que l'Anna era tractada com una minyona i fins i tot no li permetien menjar a la mateixa taula amb elles. Hi havia també un gat de teulada que vivia amb elles i que era tan maltractat com la pobra Anna. Quan el gat era rebutjat de tothom, l'Anna el confortava. I si més temps lliure hagués tingut, més hagués estat per ell, però hi havia les feines de la casa per fer i, esclar... Grinzel i la seva mare estaven engelosides de l'amistat de l'Anna amb el gat i van tenir la pensada de fer-li una mala passada. Anna, has trencat el nostre gerro més bonic. Vés-te'n, marxa, i no tornis fins que em portis un altre. L'Anna estava desesperada. On podria trobar un altre gerro, ella que no tenia diners ni cap amic? És clar que havia oblidat el seu amic el gat. Ell la va portar per sota de les muntanyes, per dins d'un passadís molt estrany, i va descobrir-hi el regne més meravellós de tots, el regne dels gats. I el rei de tots els gats era, no us ho imagineu? El gat de teulada de l'Anna. Ell va donar-li permís perquè anés allà on volgués, per veure treballar els gats. L'Anna estava esparverada pels horribles mètodes de treball dels gats. Es feien un embolic amb qualsevol cosa. I la higiene no era pas d'allò millor. Feia pena veure la cuina. Totes les olles bullien a vessar, mentre un gat vell i badoc no feia res més que atiar el foc. De cuina estava passant una mala estona. A l'hora que intentava remenar totes les olles, no s'adonava que el llevat s'abocava pel prestatge que tenia al damunt del cap. Aviat, tota la cuina va aturar-se de cop i volta.
Veniu cap aquí. Això s'ha de fer així. Us ensenyaré com es renta la roba. Ara, frego amb ganes. Així es renten els llençols. Vinga, avi, deixeu de fer això. En un tres i no res, l'Anna va preparar un tiberi meravellós. Els gats mai no havien menjat tan bé en cap de les seves 7 vides. Per agrair-li tot el que havia fet per ells, el rei dels gats va donar-li a escollir un gerro de la seva magnífica col·lecció. Però l'Anna, molt modesta, va triar el més senzill i humil de tots i va tornar a casa de la seva madrastra. Tanmateix, així que el gat va fregar-se amb ella, les seves robes de parracs van tornar-se sumptuosos vestits i una estrella va aparèixer al front de la noia. Bé, ara veurem si nosaltres també podem aconseguir una cosa semblant. Vine aquí, Mixeta, vine aquí. Trenca'l, trenca'l. Molt bé, ara plora, plora molt. Ves i que vegi com plores. Et dic que ploris. Ah, això està millor. Oh, pobreta meva, la meva pobra filleta. On podem trobar un altre gerro? Què podem fer? L'engany de la madrastra semblava que havia sortit bé i Grinzel va marxar cap al regne dels gats. Però aviat va mostrar la seva autèntica manera de ser i de fer, desmanegant tot allò que la seva germanastra havia fet de bo. Si no hagués fet prou amb seure a la cadira del rei dels gats, va endrapar tot el que va trobar. Cap dels convidats tenia res per menjar, tret de la desagraïda noia. Tot i això, el rei la va portar allà on guardava els seus tresors i li va donar a triar el gerro que volgués. Ella, doncs, va agafar el gerro més resplendent, el més enjullat i preciós que va trobar. Però quan Grinzel l'ensenyava a la seva mare, el gat
va fregar-se amb ella i tot va canviar de sobte. Tot de ratolins van començar a sortir del gerro trencat i la noia s'adonà horroritzada que una cua d'ase li estava creixent al front. «Treu-te això! Treu-te aquesta cosa tan lletja! Arrenca-te-la! Arrenca-te-la!» La malvada dona va desaparèixer amb la seva filla camí enllà i mai més se n'ha sentit parlar. L'Anna va quedar-se a la casa amb el rei dels gats i més endavant va casar-se amb un príncep molt ben plantat.